Bernat Canet, medalla de bronze, 100 metres, 2 vegades seguides fent marca de la temporada, amb una temporada que ha sigut una mica irregular, no? Sí, ha estat una temporada difícil, jo diria principalment marcada per dolors, lesions, que no han deixat que poguéssim progressar el que m'hagués agradat a mi i al món nadó, però bueno, bastant constant en els 10-40, 10-50, content perquè al ser constant m'ha pogut permetre guanyar la medalla de bronze i res, amb ganes de descansar i tornar a tope la temporada que ve. I a resoldre aquest petit problemet que va donant la guitza, no, del genoll. Sí, ja fa temps que va donant la punyeta, des de 2022. No acabem de donar amb la tecla que ho solucioni, però bueno, no ens retirem, seguirem lluitant i donant guerra a tot el que puguem. Segur que sí, que ja veuràs com anirà molt bé. Moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a tu.